Aquesta és una campanya que el que vol és reivindicar precisament el comerç a la ciutat. Terrassa té un comerç de qualitat, té un comerç que significa una part molt important de l'activitat econòmica de la ciutat. Hi ha més de 6.000 empreses dedicades al comerç, a l'hostaleria i a la reparació a Terrassa. I això vol dir que hi ha també moltes persones que estan treballant en aquest sector. Què vol fer la campanya? Doncs reivindicar no només el volum, sinó també reivindicar la qualitat, reivindicar-ho per la pròpia ciutat de Terrassa, perquè els terrassencs estiguem orgullosos perquè ho podem estar del comerç de la nostra ciutat i, evidentment, doncs perquè persones de fora de la ciutat puguin venir aquí a Terrassa, que sàpiguen que trobaran una ciutat que és atractiva i que a dins de la ciutat hi trobaran un comerç que és un comerç de qualitat.